Bona tarda, dinàmics. Benvinguts al Dinàmic Gimnàs Vic. Avui fem aquesta sessió d'estiraments que espero que disfruteu i que us serveixi per millorar la vostra flexibilitat. Recordeu, els estiraments tenen diferents funcions. Al principi d'una sessió són per preparar el cos una mica per aquesta activitat física o esportiva que anem a fer i que els moviments puguin ser més amplis i que els músculs també puguin allargar-se més. Al final d'una sessió, l'objectiu dels estiraments és tornar el múscul a la posició de repòs i, per tant, els estiraments han de ser una mica més llargs que al principi de la sessió, el múscul ha d'estar molt relaxat i el que farem és que la recuperació sigui més fàcil, més ràpida i més eficient. I avui, l'objectiu dels estiraments d'avui, que farem tota l'hora d'estiraments, és millorar la nostra flexibilitat, o sigui, la capacitat dels músculs de generar amplitud de moviment i també dels punts articulars. Això ho farem, doncs, amb aquesta hora d'estiraments i començarem estirant des de la part més alta del nostre cos. Us proposo que porteu els braços cap al cel i allarguem aquesta nostra musculatura. Queda't en aquesta posició. Porta el pubis lleugerament inclinat al cel, la panxa amagada i queda't aquí. Recorda els estiraments per aconseguir que el múscul es relaxi i que s'allargui. Hem de posar-hi actitud també, aquesta actitud de respirar lent i profund i deixar això, que els nostres músculs es vagin allargant i es vagin relaxant. Des d'aquí mateix, estira el braç esquerre cap al cel i amb la mà dreta t'ajudes i la portes encara més amunt. Queda't aquí, ajuda't bé amb l'altra mà per portar el braç cap al cel. Recorda, estem insistint amb la flexibilitat dels nostres músculs. I canvies de costat, estira el braç, agafa't el canell i porta el cap al cel. I vés baixant. Recorda fer els estiraments amb esforç, però no amb agressivitat. En el moment que el múscul se sent amenaçat per aquesta agressivitat, per aquest excés d'intenció, d'estirar, activa un reflex, que és el reflex d'estirament, i es manté contret per por de trencar-se. Això no ho volem, volem que el múscul es relaxi i que puguem estirar-lo de forma ben eficient. Anem a estirar tota la part del crani i del coll. Fixeu-vos, aquí és important que us hi fixeu. Només inclinaré el crani, de manera que del coll en avall no inclino res. Sí? De moment no inclinarem el coll, només inclinarem el crani. Queda't aquí i has de notar com s'estira la base del crani. Els músculs que s'inserten a la mandíbula també. I queda't en aquesta posició d'estirament. Anirem evolucionant i l'estirament el anirem portant de dalt, de la part superior del nostre cos, cap a baix. Comencem, doncs, per aquests estiraments de la part alta de l'esquena, crani i coll. Queda't aquí mateix, tomba ara el coll. Sí? Les primeres vèrtebres, les vèrtebres cervicals, des de la clavícula en amunt, tomba. De clavícula en avall, manté el cos recte, immòbil. Pràcticament tenim a punt, tenim llest aquest vídeo on explicarem una mica l'esquelet humà, quines són les seves funcions, els ossos que el composen i, per tant, la col·locació d'aquests ossos i com utilitzar aquest esquelet humà en les nostres accions físico-esportives, però també quotidianes, per la seva preservació, per mantenir un esquelet sa. És important conèixer el cos i conèixer cada acció, què estem fent i com l'estem fent.
Seguim. Mantenim de nou el coll llarg, només tomba el crani. Fixa-t'hi en aquest exercici. La tendència natural que podríem tenir és aquesta. No, manté el coll llarg i només tomba el crani. Queda't aquí. Nota, com s'estiren els músculs que s'inserten a la base del crani, a la mandíbula, tota aquesta part anterior del trapezi també s'està estirant. És important tenir una bona flexibilitat, una flexibilitat sana. Un excés de flexibilitat també seria perjudicial. És important, repeteixo, perquè les accions mecàniques, físiques que necessitem a vegades requereixen d'una amplitud de moviment que potser el nostre múscul no pot fer-la degut a aquesta falta de flexibilitat. Llavors, moltes lesions apareixen per aquest motiu. Tomba ara el coll i el crani, les dues coses. Manté el cor recte i queda't aquí. Tornant, perfecte, hem estirat bé tota aquesta part de coll, crani, fem el mateix però portant la barbeta cap al coll ara, sí? No inclinis el cap endavant sinó que portes la barbeta al coll i queda't en aquesta posició, has de tenir sensació de fer papada, porta la barbeta cap al coll, fes créixer el crani per darrere. I ara de nou, mira endavant i ara inclina també les vèrtebres cervicals al coll. Queda't en aquesta posició, baixa espatlles avall i endarrere. Anem tornant i fixeu-vos, seguim amb aquest estirament i girem només el crani. Intenta no girar el coll, només gira el crani, manté el coll. És una mica complicat aquest exercici, però fixa-t'hi bé, intenta mantenir el coll i gira només el crani. L'estirament, el moviment de gir és molt sutil, no vulguis girar més del compte i queda't aquí. Segueix i gira ara també el coll. Fixa't que pots girar molt més. Baixa espatlles. Fes un gir suau. Fixa't que aquests exercicis no estem habituats a fer-los i per tant els hem de fer de forma més suau. És com quan comencem a entrenar, també ho hem de fer de forma progressiva. Doncs en aquests estiraments que no estem tan habituats a fer-los, siguin aquests que estem fent ara o qualsevol dels que fem durant la sessió, si veus que no són els que habitualment fas, fes-los amb menys intensitat. De nou, torna a mirar endavant i només gira el crani. Fixa't, intenta no girar el coll. És un tema de percepció, has de percebre les teves vèrtebres cervicals, has de percebre el teu coll i només girar el crani. Girar tot el coll suau. Recorda que busquem esforç, però no dolor. No busquem dolor. Parlem sempre de paràmetres de salut. Un altre tema seria si busquéssim rendiment esportiu, hauríem de parlar amb altres termes,
I tot i així, sempre preservant aquesta salut, perquè la nostra carrera esportiva pugui ser molt llarga, anem tornant, i també perquè, evidentment, el nostre cos ens acompanyi tota la vida de forma saludable. Tot i així, nosaltres, al Dinàmic i en aquest canal, parlem en termes de salut. Si és rendiment esportiu, hauríem de puntualitzar algunes cosetes i potser sí que buscaríem una mica més d'intensitat. Dit això, en termes de salut, estirem els braços endavant, espatlles cap avall i de moment les mantenim endarrere. No les portis endavant, o sigui que obre el pit, manté el crani i el cap alineat i queda't en aquesta posició. Vés baixant, relaxa una miqueta, mou les teves extremitats si has d'estar molta estona dempeus i quiet. Tornem a estirar els braços endavant, empeny les mans cap endavant i ara sí que tanca el pit, però manté la columna recta, ben llarga la columna, només tanca el pit i porta les espatlles endavant. Fixa't, aquest arc a les espatlles, el que he fet és portar les espatlles endavant tancant el pit, però mantinc la columna recta. Queda't en aquesta posició d'estirament. Ves baixant. I de nou, tornem a estirar els braços endavant. De nou, encorbem les espatlles, tancant el pit i amaga el cap ara, inclina el coll i el cap. La resta de la columna segueix recta i anem derivant l'estirament més cap a la part alta i mitja de l'esquena també. El crani es vol inclinar endavant però també marxar. No l'aplastis contra el teu cos sinó que allarga'l. I anem tornant. Perfecte, hem notat bé l'estirament a aquesta zona de les espatlles. Seguim amb aquests estiraments. Porta un braç aquí al davant, creua'l per davant i ajuda't amb l'altre. Baixa espatlles, intenta plegar. Imagina't que el teu braç és una pàgina d'un llibre i el teu cos és l'altra pàgina. Intenta ajuntar-les. Sí, intentem ajuntar aquestes dues pàgines. Obre bé el pit, no tanquis les espatlles. I canvies de costat, estira el braç endavant, creues, t'ajudes amb la mà, baixa espatlles avall, no tanquis les espatlles, de nou obre pit i plega aquest braç i aquest tronc com si fossin dues pàgines d'un llibre. Busca notar l'estirament a darrere l'espatlla, però també cap a la part anterior. Sí, l'estirament es projecta des de la part central de la columna, tota l'espatlla per darrere i va cap a davant també. Perfecte. I deixem ja aquests estiraments d'aquesta part alta i de darrere a l'esquena i anem a centrar l'estirament a la zona pectoral. Fixeu-vos que us he canviat l'escenari i és perquè necessitava una paret a prop, de manera que us proposo que si no teniu a prop aquesta paret, us traslladeu en un moment i ens retrobem d'aquí.
i 5 segons per seguir amb aquesta sessió d'estiraments. I ja tenim aquesta paret, sí? Doncs ens col·loquem a prop de la paret. Fixeu-vos, ens col·loquem a prop de la paret i posem la mà amb el dit gros senyalant el cel, senyalant el sostre, comencem a la línia de l'espatlla i el palmell de la mà totalment pla a la paret. Ens quedem de moment aquí, en aquesta posició, el tronc llarg i alineat, els peus separats a l'amplada de les cadires, i asseu bé la teva mà a la paret. El dit gros senyala el cel, senyala el sostre, i els dits senyalen cap endarrere. El palmell de la mà intenta tocar la paret. Queda't aquí. Des d'aquí, i a poc, el que farem és girar tot el tronc, cames i cap en sentit contrari per notar més l'estirament. I fixa't, em quedaré en aquesta posició. Intenta portar el tronc tant endarrere com puguis, de manera que quedi paral·lel a la paret. La mà segueix plana i notem l'estirament des del palmell de la mà, els flexors dels dits, l'avantbraç, podem notar el bíceps, podem notar l'espatlla i podem notar el pectoral. Recorda no fer-lo massa agressiu i sobretot fes-ho més suau si no estàs habituat a fer aquests estiraments. No importa on arribo, no importa si aconsegueixo col·locar la mà ben plana, si aconsegueixo girar del tot. Lo important és notar aquest estirament que us he descrit i notar-lo en la mesura justa, amb aquest grau d'esforç, però que no hi hagi dolor. Ves tornant. I a poc el que fem és col·locar la mà més amunt. I fem el mateix que estàvem fent. Ens apropem una mica més a la paret i gira en sentit oposat. Nota com l'estirament ara s'ha derivat més cap al bíceps, cap a la part alta del braç, i també cap al pit. I queda't en aquesta posició. Recorda projectar també el pubis cap al cel, per no arquejar més del compte la part baixa de l'esquena. Si desplaces el pubis al cel i tires una mica el pit endavant, notaràs encara més l'estirament en aquesta zona. Quan més endavant projectis el teu pit, més notaràs l'estirament. I anem tornant. Perfecte. Et proposo ara que col·loquis el braç totalment paral·lel a la paret, que recolzis la teva espatlla també a la paret i que a poc vagis girant en sentit oposat. Projecta de nou el pit endavant, el pubis al cel i manté el cor recte. Projecta el pit endavant, el pubis al cel, la panxa amagada i el cor recte. L'espatlla, el braç i la mà estan totalment recolzats a la paret. A poc vas tornant i farem el mateix a l'altre costat. Ara et donaré l'esquena, així veuràs també com col·loco la mà. Fixa't, col·loca la mà a l'alçada de l'espatlla, els dits senyalen cap a la càmera en aquest cas i el dit gros cap al cel. Intenta planar tant com puguis el braç i queda't en aquesta posició. Fixa't que col·loco bé els peus paral·lels, separats a l'amplada de les cadires i de nou aquella postura de la que parlem sempre. Ve girant, a poc, ve girant, intenta mirar cap endavant i manté el braç totalment estirat, el palmell de la mà recolzat a la paret.
De nou, recorda el pubis al cel i projecta el pit endavant. Quan més projectis el pit endavant i l'espatlla contrària endarrere, més notaràs l'estirament. Vés afluixant una mica i recorda, hem col·locat el braç més amunt. Per tant, col·loco la mà més amunt, m'apropo una mica més a l'espatllera i de nou ve girant. Intenta mirar de nou endavant, portant l'esquena paral·lela a la paret, porta l'espatlla contrària endarrere i projecta el pit endavant. De nou, quan més projectis el pit endavant, més notaràs l'estirament. I anem tornant. Relaxa ja aquests braços i recorda, ens falta un estirament. Recorda que posam el braç totalment estirat a la paret, recolza la mà, recolza el braç i també l'espatlla i gira't. Queda't aquí en aquesta posició. Aquí, ben a prop de la paret, l'espatlla reposa sobre la paret, tot el braç i també la mà. Un cop aquí, porta el pubis cap al cel i projecta el pit endavant. L'espatlla contrària, de nou, vol anar cap endarrere. I perfecte, anem tornant. Què tal aquests estiraments de pit? Bé, no? Doncs deixem descansar una mica el pit, anem a estirar la zona dorsal i després tornarem a la paret per estirar una mica l'avantbraç. De nou agafem el nostre matalàs i ens col·loquem en aquesta posició dempeus. Recorda, separa els peus a l'amplada de les caderes, els genolls desbloquejats. Quan diem els genolls desbloquejats, no volem dir que doblem les cames, simplement volem dir que els desprenem. Portem el pubis una mica cap al cel, la panxa amagada, l'esquena llarga, espatlles avall i endarrere, el coll assegut sobre les vèrtebres dorsals i el crani sobre la zona a les vèrtebres cervicals. Des d'aquí, tomba cap al costat, allarga el teu braç cap al cel i cap al costat. Deixa caure l'altre, manté la cadera fixa de moment i queda't en aquesta posició d'estirament. Des d'aquí mateix, desplaça la cadera cap a un costat i tomba el braç i el tronc cap a l'altre. Recorda, no doblis més del compte la part baixa de l'esquena per evitar-ho el que fem. Recorda un cop més, porta el pubis una mica a la cara i amaga el melic. Si volguessis intensificar aquest exercici, jo, per exemple, aquest armari que té una alçada en la que em puc agafar, podria agafar-me aquí i intensificar l'exercici. Si és el teu cas, ho pots provar, ho pots provar també en la porta d'armari. I si no, doncs ens quedem a la posició que estàvem fent abans. Tornem per anar a l'altre costat. Recorda, comencem amb la cadera paral·lela al terra, per tant, no la giris, la cadera es queda paral·lela al terra i només inclines el tronc i el braç cap al costat contrari. Ara sí, desplaça la cadera
i queda't en aquesta posició d'estirament. I és tornant, i de nou, si tinguéssim aquest armari o aquesta porta que ens permet agafar-nos, ens agafaríem i ens deixaríem caure cap enfora. Perfecte. Hem notat bé l'estirament a tota aquesta part dorsal del tronc, la part lateral del tronc. Anem a estirar ara els flexors del canell, sí? Tota aquesta part de l'avantbraç, i ho farem de nou a la paret. I fixa't, col·locarem la mà en aquesta posició, la col·locarem a la línia de l'espatlla i intentarem portar el canell cap a la paret i els dits empènyals també a prop de la paret. Queda't en aquesta posició d'estirament. De nou, col·loca bé el teu cos, de manera que estiguin els peus paral·lels i el tronc llarg. No vulguis forçar molt, busca esforç, però no dolor. Més en aquests punts articulars, que són articulacions més vulnerables. Queda't aquí i de nou col·loca la mà amb els dits mirant cap avall i el palmell de la mà que vol tocar la paret. També el canell vol tocar l'armari. Intenta estirar els dits, aplana'ls tant com puguis. I anem tornant. Seguim amb aquests estiraments de l'avantbraç i ho farem ara de la següent manera. Hem estirat aquesta part interna, anem a estirar la part dorsal de l'avantbraç. I ho farem així. Fixeu-vos, estireu el braç aquí al davant, girem el dit gros cap a terra, sí? Senyala amb el dit gros cap a terra. Ara em veig el dors de la mà, el palmell està a la part externa, i el que faig és doblar els dits cap a dins per tocar-me el palmell de la mà. Doble els dits, com si tanquessis la mà per tocar-te el palmell. Queda't aquí i amb aquesta mà ajudes a fer exactament la mateixa operació, girar la mà i tancar els dits. T'agafes així i gires la mà i tanques els dits. Baixa espatlles, baixa els braços, relaxa la resta del cos, només centra l'atenció en aquest estirament. Fixeu-vos, l'estirament deriva des d'aquí cap aquí. Giro la mà, tenco els dits i amb aquesta m'ajudo per fer el mateix. Queda't aquí. I anem tornant i ho fem igual amb l'altre braç. Estira el braç endavant, fixa't on tinc el disc gros, el tombo. Ara el palmell de la mà està a la part externa, el dors de la mà a la part interna. Doble els dits cap a dins, els dits volen anar a tocar el palmell, com si tanqués la mà. I amb aquesta mà t'agafes per davant i t'ajudes per fer el mateix, a girar més la mà i a doblar més els dits. Baixa els braços avall i queda't en aquesta posició. La percepció que has de tenir tu és de que estàs recargolant el braç, sí? L'estirament, recorda, deriva des d'aquí cap a aquesta zona interna. Relaxa, de nou, mou les teves extremitats. Perfecte. Doncs mira, seguirem estirant una mica l'esquena i ho farem de la següent manera.
Col·loca't en aquesta posició dempeus, no cal que et giris tu, jo em giro perquè vegis el moviment. El que farem és portar la pelvis cap al cel i amagar l'os de la cua. Sí? Porta la pelvis cap al cel i amaga l'os de la cua. Queda't en aquesta posició i fixa't, sense portar les espatlles endavant, manté les espatlles endarrere, el que faig és inclinar la part alta de la columna. El punt d'inflexió és a sota les costelles i porto el pubis a la cara i la part alta de l'esquena amb el nas que vol anar a tocar el pubis. Queda't aquí en aquesta posició. Intenta que els braços facin palanca avall, però no tanquis espatlles, mantén-les obertes. Nota aquest estirament. I ves tornant. Molt bé. Seguirem amb alguns estiraments d'esquena quan ens estirem al terra. Anem una mica ara a treball d'estiraments de cames i començarem amb l'estirament del psoas ilíac. Col·loca una cama davant de l'altra, col·loca les mans al terra, et proposo que les col·loquis per la part interna del peu i que baixis el pubis avall. Sí? Fixa't que intento mantenir genoll i turmell a la mateixa línia, de manera que el genoll no el passis per davant del turmell. Queda't aquí i baixa el pubis al terra. Bé, imagina't que vols fer el que abans en dèiem l'espagat, de manera que una cama tiba cap endavant i l'altra cama tiba cap endarrere. Nota com els músculs estiren en sentits oposats i s'està estirant més aquesta musculatura que volem estirar. Dobro una mica el genoll, posa el peu al terra i de nou projecta la cama cap endarrere, ben estirada, estira-la bé i queda't en aquesta posició. Intenta no sobrecarregar el genoll. Si notessis massa el pes sobre el genoll, de nou posa el taló, posa la punta del peu i separa'l de terra. Ves tornant i canvia de cama. Avances la cama, col·loques les mans al terra, allarga la cama del darrere, baixa el pubis cap al terra. Recorda separar una cama de l'altra, sí? Com si volguessis fer un espagat. I de nou col·loca el genoll al terra, estira bé la cama, porta-la endarrere. Queda't en aquesta posició d'estirament. Busca notar bé els flexors de la cadera, però també la part de darrere la cuixa. Aquesta zona, aquesta cama del davant, estem notant també la part de darrere la cuixa. De nou afluixa una miqueta i vas tornant. Enfila. Molt bé. Quan fem referència als flexors de la cadera, ens referim, en aquest cas, especialment al psoas ilíaco. Són uns grups musculars que s'inserten a la columna, també a la cadera i a la cuixa. I són els responsables, de a vegades, un escurçament d'aquests grups musculars, fer-nos la punyeta a la part baixa de l'esquena. Interpretem sovint que totes les molèsties a nivell lumbar deriven d'aquests grups musculars, o sigui, quadrat lumbar i d'aquesta zona. Molts cops venen de músculs que s'inserten a les nostres cuixes, glutis, per darrere, per davant el psoas ilíac, i també és important estirar-los bé. Dit això, ens anem a buscar una paret, de nou, i anem a estirar els nostres bessons. Sí? Ho farem enfilant la punta del peu esquerre, en aquest cas, tant amunt com puguem i posant el taló tan a prop de la paret com puguem. Aquesta és la primera cosa que hem de fer, enfilar la punta del peu tan amunt com puguem i el taló tan a prop de la paret com puguem. I ens incorporem. Ens quedem en aquesta posició d'estirament.
no notessis prou, el que has de fer és apropar el pubis cap al cel, però també cap a la paret. Sí, el pubis cap al cel i cap a la paret, per notar encara més aquest estirament a la part de darrere de la cama. Relaxa aquests punts de recolzament. Són simplement això, un punt de recolzament. No encongeixis les espatlles, baixa-les. I canvies de costat, enfila aquesta punta del peu amunt, tan amunt com puguis, a prop al taló, tan a prop de la paret com puguis, i un cop hagis col·locat el peu bé, ves-te allargant, ves-te aixecant i a prop el pubis cap al cel, però també cap a la paret. Nota bé l'estirament en aquest bessó, a la part de darrere de la cama. Si al fer els exercicis d'estiraments, com avui que estem fent aquesta sessió d'estiraments i per tant en definitiva treballant la flexibilitat, notéssim que algun grup muscular ens limita a nivell de flexibilitat, insistiríem en els estiraments que incideixen en aquell grup muscular. Per exemple, si notés que tinc una sobrecàrrega als bessons o que no em permeten fer les accions que necessito fer de forma còmoda, sinó que em produeix alguna molèstia, algun dolor o alguna limitació, insistiria en aquests estiraments que estem fent ara. Molt bé, seguim. Estirem de nou aquesta part i el que farem és portar la cama aquí al darrere. Una cama va al davant i l'altra cama va al darrere. I fixa't, la cama de davant es dobla i porta el genoll cap endavant, i la cama de darrere s'estira i porta la cama cap endarrere. Se separen en sentits oposats. La força la fan en sentits oposats. El pubis vol baixar avall, però la cama de davant vol anar endavant i la cama de darrere vol anar endarrere. Estira-la bé, clava bé el taló al terra i notaràs com s'estira també aquests bessons. No facis molt agressiu, fes-lo amb esforç, però sense agressivitat. I anem tornant i canvia de cama. De nou, poso la cama aquí al darrere, una cama va al davant, la cama de davant vol marxar cap endavant, i la cama del darrere vol marxar cap endarrere, la de davant doblada, la de darrere ben estirada, amb el taló clavat al terra. Tornant. Molt bé, seguim amb aquest estirament de cames i us proposo de nou que utilitzem la paret. Aquest cop aproparem el matalàs, ens asseurem a terra i fixeu-vos, m'assec tan a prop de la paret com puc. El meu gluti, la meva cadera, està tocant la paret i el que faig és a poc em giro enfilant les cames a la paret i m'estiro. Si puc, m'apropo una mica més encara a tocar la paret. I em quedo en aquesta posició d'estirament. Queda't aquí, allarga els teus talons cap al cel i porta les puntes dels peus cap al nas. Des d'aquesta mateixa posició, dobla la cama esquerra tant com puguis, baixa el peu tant avall com puguis, dobla la cama esquerra tant com puguis, baixa el peu tant avall com puguis i estira el braç dret cap endarrere. Queda't en aquesta posició d'estirament.
Des d'aquí mateix, gira la cama de manera que la planta del peu toqui la part interna de la cuixa que tenim estirada. Intenta portar el genoll cap a la paret. Torna el braç i queda't en aquesta posició d'estirament. El taló es vol apropar molt al pubis, el peu, la planta del peu toca la part interna de l'altra cuixa i queda't aquí. Manté la cadera fixa al terra, no l'aixequis. I ves tornant i canvia de cama. Allarga ara aquesta cama i dobla la dreta tant com puguis. Ajuda't amb les mans per portar el taló tan avall com puguis i el genoll tan a prop del pit com puguis. Això sí, alineat. I estira ara el braç esquerre endarrere. Queda't en aquesta posició d'estirament. Allarga bé el taló i queda't aquí. Tornant el braç, tomba la cama cap enfora, col·loca la planta del peu a la part interna de la cuixa d'aquesta cama que tenim estirada, el taló a prop del pubis i el genoll busca la paret. Queda't aquí. Recorda fer respiracions lentes i profundes. I allarga les cames cap al cel, porta els talons ben amunt, les puntes dels peus cap al nas. Queda't de nou en aquesta posició i a poc vas obrint les cames. Controla tu l'obertura, no ho deixis a l'atzar. Controla tu un punt on notis l'estirament, però que no sigui excessivament dolorós. Un cop aquí, deixa caure els peus, apropant les puntes dels peus cap a la paret. I nota l'estirament aquesta part interna de la cuixa. Aquesta última acció que he fet, portar la punta del peu cap al terra i a prop de la paret. D'aquesta manera giro la cuixa i noto més estirament en aquesta part interna. Sí? Queda't aquí en aquesta posició. Manté de nou la part baixa de l'esquena bastant a propet de terra. Deixa que s'obrin una mica més les cames, si és que s'ha relaxat aquesta musculatura i el cos t'ho permet. I dobla una mica les cames abans de tornar-les i ves tancant a poc, ves tancant a poc. Dobla les cames i aprofita la paret per col·locar els peus plans a la paret, els genolls cap al pit i l'esquena plana al terra. Allarga aquí la teva esquena. Fixa't des del crani, porta la barbeta més aviat cap al pit, allarga columna cervical, recolza les espatlles ben posades al terra, tota la teva columna llarga i recolzada també sobre el matalàs. Gluti i part baixa de l'esquena a prop de terra i ens quedem en aquesta posició. A poc et vas tombant de costat, tomba't de costat i a poc ens aixequem. I de nou ens anirem al nostre matàs. Permeteu-me que us expliqui una coseta. Aquests estiraments que hem fet ara a la paret ens seran molt útils en els casos, en aquelles persones que al seure, a les seures, no els permet mantenir l'esquena recta. Si jo al seure la meva esquena queda en aquesta posició, fixa't que la línia vertical està aquí i que el meu cos està per darrere aquesta línia vertical. Necessito treballar bé la flexibilitat d'aquesta part de darrere la cuixa, perquè aquí hi ha molta tensió al psoas ilíac i m'està limitant molt les accions a aquest escurçament de la part de darrere la cuixa.
Aleshores, aquests estiraments que hem fet serien uns molt bons estiraments per col·locar-nos amb les cames estirades. Si cal, allunyem una mica el glúti de la paret perquè les cames es puguin estirar però no hi hagi sensació de dolor, sí d'esforç, i ens hi estem una bona estona. Aquest seria un molt bon estirament per anar millorant això, que no quedem aquí, sinó aquí. Aquesta és una flexibilitat saludable, aquesta ens podria portar problemes, sí? I ens estirem panxa avall. Des d'aquesta posició i mantenint el pubis clavat cap al terra, de nou la panxa amagada i el pubis clavat cap al terra, m'agafo la cama i porto el taló a tocar el gluti. Intenta mantenir certa alineació entre espatlles, intenta portar l'espatlla del braç que t'ajuda cap a terra, porta el taló al gluti i manté aquest pubis a prop de terra. Nota com s'estira bé el quadríceps. Si no el notes prou, insisteix en clavar la cadera al terra, sobretot el pubis, la part més baixa de la cadera, i enfila el genoll cap al cel. Canviem de cama, agafes la cama, de nou portes el taló cap al gluti, manté el pubis a prop de terra i nota l'estirament a la cuixa. El genoll es vol enfilar una miqueta, però recorda els ossos de la cadera i sobretot el pubis cap a terra. Queda't aquí mateix panxa avall. Anem a estirar una mica la zona abdominal i ho farem col·locant l'avantbraç al terra, els colzes a la línia de les espatlles, recolza les mans i el que faig és portar les espatlles avall i endarrere, projecto el pit endavant i també l'abdomen. De nou, el pubis clavat a terra. Projecta, recorda, el pit endavant, treu pit, baixa espatlles avall i endarrere i projecta l'abdomen també endavant. Aquest cop com si volguéssim fer panxa. Nota l'estirament a aquesta zona abdominal. Si notessis lumbars, baixa una miqueta i projecta més l'abdomen i el pit endavant. El crani, de nou, està alineat a la columna. No miris aquí, ni amaguis el cap. Alinea'l. I a poc a poc t'enfiles i t'asseus a sobre els teus talons. Separa una mica els genolls, asseta sobre els talons i estira els braços cap endavant. Queda't en aquesta posició ben simètrica, portant el pit cap al terra, el gluti sobre els talons i el front recolzat. Intenta també estirar els braços endavant per notar-hi la zona dorsal. Anem enfilant, amaga el cap, queda't en aquesta posició, relaxa les espatlles, allunyant-les de les orelles, amaga el cor i el cap, porta el pubis a la cara, ensorra el melic i fes un arc tan gran com puguis amb la teva esquena. Queda't en aquesta posició d'estirament.
I de nou, i a poc, t'asseus a sobre els talons, separa ara els genolls, ajunta els peus, i de nou, estira els braços endavant, recolza el front al terra, porta el pit cap al matalàs, i el glúti sobre els talons. Vés fent respiracions lentes i profundes i vés-te relaxant, perquè amb aquest estirament acabarem aquesta sessió d'estiraments. Anem enfilant, doncs, i ens quedem aquí. Fixeu-vos que hem fet un recorregut per als principals grups musculars del nostre cos, des dels que s'incerten al crani, al coll, les espatlles per davant i per darrere, zona pectoral, abdominal, zona dorsal i part mitja i baixa de l'esquena, glutis, quadríceps, tota la part isquiotibial, bessons, i acabarem amb un exercici per estirar la part anterior de la cama o els tibials. Fixa't, estira bé les cames, desplaça el pes del cos endavant i les puntes dels peus se'n van endintre, es volen trobar. Sí? Aquí intenta col·locar la planta del peu al terra, allarga les puntes cap a dintre i la planta del peu vol anar al terra. Desplaça el pes del teu cos endavant i queda't en aquesta posició d'estirament. Enfila els dits, fes el mateix, enfila els dits i queda't un moment aquí i a poc vas tornant, reposa les teves cames i amb aquest exercici acabem aquesta sessió d'estiraments que esperem que hàgiu disfrutat i que us sigui útil com ha estat per nosaltres. Moltes gràcies i fins a una altra. I a vosaltres, dinar.